sóc la Desiree Martínez. Actualment estic treballant a la nau Entrevies i fa 14 anys que formo part de l'entitat. Vaig conèixer Aspros quan estudiava atenció sociosanitària. Vam anar de visita a casa nostra, a Sudanell, i vaig sortir d'allí pensant que era on volia treballar. Al cap d'uns anys, quan estudiava integració, vaig poder fer allí les pràctiques, vaig començar a treballar caps de setmana a OSI i fins ara que estic aquí a la nau. Aquí a la nau estic de monitora, on realitzo diferents activitats per potenciar les habilitats de les persones a les que donem suport. A part, també, durant els matins portem el taller de Mans amb Cor, que és un taller molt artesanal on fem diferents detallets per a comunions, bodes, batejos, empreses. El que més m'agrada de la meva feina és el vincle que es crea dia a dia i el creixement personal que tenim totes les persones que formen part. El que destacaria de l'entitat són els seus valors i tot l'equip de professionals que en formen part, les persones a les que donem suport i les seves famílies.